Avui, a Culinaris, pollastre bilroà. Hola, bones! Per fer aquesta recepta necessitarem els següents ingredients. Oli d'oliva, brou de pollastre, ous, pit de pollastre, pa ratllat, sal, pebre i beixamel. Comencem la recepta. Primer de tot posem un cassó al foc amb el brou i quan arrenqui el bull hi afegim els pits de pollastre. Els courem aproximadament 7-8 minuts fins que estiguin completament fets. En el meu cas es tracta d'un pollastre que em va fer arribar molt amablement la gent del Rei del Galliner perquè els tastés i va trigar una miqueta més perquè són peces grosses ja que estan alimentats lentament i amb producte 100% natural. Una vegada el tenim cuit, el deixem refredar una mica i el filetegem. Jo acostumo a, per una banda, deixar el filet, que és aquesta part que sol ser la més melosa del pit de pollastre, i els pits de pollastre, per la raó que us he dit abans del tamany, els vaig fer per la meitat. Si fos un pollastre convencional, podríeu fer-ho d'una sola peça sense necessitat de trossejar-lo. Una vegada tenim totes les peces fetes, les passem per la beixamel. La beixamel pot estar recent feta, que serà més líquida. El que és important és que les peces de pollastre estiguin ben fredes, si pot ser també de nevera. D'aquesta manera, la beixamel, el contacte, solidificarà lleugerament i se us agafarà millor al pit de pollastre. Us recomano que la beixamel la feu lleugerament espessa perquè d'aquesta manera serà després fàcil de poder rebossar amb l'ou i el pa ratllat. Jo personalment també hi afegeixo una punteta de nou moscada per donar-li aquest punt particular d'aquesta espècie. Quan tenim tots els trossos passats per la beixamel, els posem a la nevera perquè agafi consistència la beixamel. D'aquesta manera us serà més fàcil després de rebossar, perquè si no, amb la textura tova, se us desfaria. Agafem ara els trossos de pollastre, que ja tenen la capa aquesta de beixamel, i amb compte que no se us desfaci, passem primer per ou batut amb una miqueta de sal i finalment per pa ratllat. Perquè l'arrebossat tingui més consistència, li faig l'operació dues vegades, ou pa ratllat. Una altra opció seria farina, ou i pa ratllat. Això ja ho deixo a gust del consumidor. Donem uns copets per treure l'excés de pa ratllat i ja podem fregir-les. Oli d'oliva ben calent, a poder ser que cobreixi totalment el pit de pollastre i anar-los daurant fins que estiguin al punt. Aquest és un plat que en podeu fer quantitat i congelar i a l'hora de servir el podeu fregir sense descongelar directament del congelador al vostre foc. Com veieu és un plat molt fàcil de la cuina francesa i que dona un resultat molt bo. Una vegada tinguem fregit el pit de pollastre, el posem sobre paper absorbent perquè d'aquesta manera perdi l'excés d'oli. Aquí el tenim. El pollastre de Villarroa, un plat molt fàcil de fer, que queda molt bo. Us sorprendrà la seva cremositat i el seu gust. Espero que el feu, que el disfruteu i bon profit culinaris!